molta gent. Per què no se poden imprimir més bitllets? És que no ho pilla. O sea, Sí, jo la pille, però no ho pillava. Vull dir, si fan falta diners que s'imprimisquen i punto. És que sí. És un tema de valor, ¿vale? Els diners, una de les característiques que té és que és escàs i per tant té valor. Vull dir, si entre els tres que som tenim una botella d'aigua, la botella d'aigua és preciar, però si tenim entre els tres 20 botelles d'aigua, no va tindre el mateix valor aquesta botella d'aigua que si tens 20 botelles. No sé si ha quedat clar, perquè això és una pregunta que es fa molta gent, però A veure si ho he pillat. En poques paraules. Que quants més bitllets n'hi hagi, més valdran les coses. això va lligat en la devaluació de la moneda, perquè si tu fas molta abundància en els bitllets, el valor va ser menor. Entonces la teva moneda se va depreciar i vas a poder comprar menys coses que si no haguessin imprimès expresses bitllets.